Rambla. És l'últim que preparem el CDR Centre. Avui teníem pensat de parlar de l'Associació en Defensa de les Institucions Catalanes, que són uns comitès que es van autoorganitzar en els diferents centres de treball de la Generalitat de Catalunya amb l'aplicació del 155 per intentar oposar resistència i organitzar-se els treballadors, una mena de CDRs a dintre de la Generalitat. Però el company que ens havia de fer la ponència, trucat aquesta tarda, s'ha quedat penjat per problemes de la Renfe a Barcelona i no arribarà. De totes maneres, aquesta setmana és una setmana que hi ha moltes informacions. Sabeu que va arribar la presidenta Forcadell una altra vegada a la presó del Catllà. Va coincidir abans d'ahir que érem que també vam fer la presentació, va coincidir que a les 7 de la tarda feien la presentació del Consell per la República al Col·legi d'Advocats, i abans a les 8 vam fer un acte més nombrós de concentració allà a la presó del Catllà. I una de les coses que s'ha reenganxat és el sopar de Carmanyola, i a veure si la Montse ens ho pot explicar. Aquesta setmana, ja que tenim la Carme Forcadell i l'Ambas Enric, altra vegada amb els sopars de Carmanyola, comencen a les 9 de la nit. En principi aquesta setmana i la setmana que ve estan convocats aquests sopars, i ja avisarem si ho canviem d'hora, si ho fem d'una altra manera i tal. Perquè com que no ho teníem encara ben bé lligat de que vingués o com ho faríem, doncs bueno, en principi aquesta setmana sí, la setmana que ve també. Pensem que, com que aquest acte d'aquí dura mitja hora o una mica més, amb els Enric s'arriba, o sigui, se comença a les 9, en què arribem una mica més tard no passa res, i a veure com anirà. Tampoc sabem com anirà. Vull dir, si no ve, ens ve molt just, doncs bueno, intentarem modificar-ho. O, bueno, o decidirem suspendre o fer alguna altra cosa. Això és el que jo us volia comentar del sopar d'avui. Sí, això. Cadascú té que portar el seu, la taula, les cadires i el sopar. No és un sopar, o sigui, és particular, no? El que passa que allà ens ajuntem tots i bueno, fem una mica de retrobada i de canvi d'impressions. Lluís Pastrana ens explicarà quatre coses sobre l'acció que fan del silenci. Recordeu que mentrestant passem la caixa de resistència. Si voleu donar alguna cosa, necessiten diners per moltes coses i moltes causes, com ja sabeu. Lluís, Montse, tu has de dir alguna cosa sobre el silenci? No? Passem directament al Lluís, doncs. Lluís. Aquí. Ah, no ho sé. Res a explicar, jo. No, que el silenci, em sembla, no sé, ens estem plantejant, en tot cas, avançar-vos. Ens estem plantejant el que hem de fer a partir d'ara. Perdó, ens estem plantejant què hem de fer a partir d'ara, i que, no sé si ja m'he repetit i que entenem que tal com està la situació hem de fer un pas qualitatiu endavant, i que ja no n'hi ha prou en penjar llacets i en fer silencis, no n'hi ha prou, no vull dir que no es puguin fer, sinó que si volem tirar endavant hem de començar a pensar el nivell de compromís de cadascú i tenir clar que la desobediència civil vol dir la desobediència civil, i que la no cooperació vol dir la no cooperació, i això no és només una cosa que ho diguem en paraules i qui es queda, sinó que ens hem de començar a plantejar com fer efectiva aquesta desobediència perquè l'Estat tingui clar que no ens rendirem, que els partits es poden rendir, i els polítics, i sobretot els que estan a la presó, tenen tot el dret i tot el respecte que facin el que vulguin, perquè jo no sé què és el que faria allà dins, però que la ciutadania no ens rendirem. I començar a plantejar que hem de donar un pas endavant qualitatiu, un pas més de compromís, penso que és el que ens toca ara en aquest moment. I ja anirem avançant, si anem avançant en aquest sentit, aviat hi ha alguna reunió en aquesta línia i suposo que ho podrem anar explicant. Gràcies. Si teniu algun comentari, ja sabeu que podeu parlar, podeu venir, agafar el micro, el que vulgueu. Ara el Pere Grau sí que ens vol explicar alguna cosa. Hola, bona tarda a tothom. No, en principi no, avui jo no havia d'intervenir, ja ho vaig fer la setmana passada, però amb el que va passar abans d'ahir i amb la meva condició d'advocat a Tarragona,
i després de la notícia que a més avui ha sortit al diari de Tarragona, veig amb la necessitat de donar-vos una explicació. Una vergonyosa explicació. 5 membres de la Junta de Govern del Col·legi d'Advocats, sense cap acord de la seva Junta, van anar a veure el rei i van passejar la vergonya de l'advocacia de Tarragona per la monarquia que ens està ajudant d'una manera tan decidida. Sapigueu que els advocats de Tarragona i les advocadesses de Tarragona ens estem organitzant per revolucionar la situació. De fet, des de Juristes per la República ja vam fer un manifest que crec que es va llegir, jo no vaig poder ser-hi, però dimecres es va llegir, i seguirem en aquesta línia perquè és absolutament intolerable que una entitat com el Col·legi d'Advocats, que ha de vigilar i vetllar pels drets dels ciutadans i de la ciutadania i pels drets fonamentals, es dediqui a rendir pleitesia a qui encarna i exhiba la violència contra tots nosaltres. Em sembla correcte que una entitat com el Col·legi d'Advocats mantingui neutralitat, però la neutralitat vol dir tota la neutralitat. Per tant, sapigueu que hi ha molts advocats i advocades a Tarragona que estem decidits a tirar endavant una, no solament una queixa, sinó que el fet que va passar l'altre dia tingui conseqüències. I vull que sapigueu que Juristes per la República seguim igual o més compromesos encara que com estàvem abans d'aquest acte vil i absolutament inqualificable. Gràcies. Algú m'agafi la carxofa. La carxofa la tenia jo, però jo... A veure, només era per passar-vos la paraula, així que no sé si hi ha ningú més. Joan. Si no hi ha res més, acabem, eh? Algú vol dir alguna cosa? No tenim voluntaris avui? No, res, que bueno, ja sabeu que hi ha la manifestació a Estrasburg, hi ha autocars organitzats, ja us vaig dir dimarts, el divendres passat, que el que organitza la Tercera República, que fa dos nits, marxen ja diumenge de bon dematí, està complert des de fa dies, però en canvi encara queda alguna plaça a l'autocar que organitza l'ANC de Tarragona, que fa una sola nit, és a dir, que marxa el dilluns a 5:45 del dematí i torna, quan s'acabi la manifestació, el mateix dia, 2:00 PM. Dic que si algú encara hi és a temps de repensar-s'ho i s'anima, a Viatges Worldjet pot anar a fer la inscripció. Res més.